Pneumàtic Soler, reparació i venda de pneumàtics, equilibrats, alineats i mecànica ràpida, canvis d'oli i revisions. Ara també servei per a motocicletes, situats a la plaça Esport sense número de Sant Andreu de la Barca, al costat del poliesportiu 11 de setembre. Qualitat i servei per una conducció segura. Sant Andreu de la Barca recupera la festa reivindicativa dels drets dels infants, després, això sí, de l'aturada obligada l'any passat per la pandèmia. Enguany es fa en un format de dos torns on també donarà cabuda a més persones, també mantenint, això sí, mesures de distància i de seguretat, en aquest cas per la Covid-19, que encara tenim presents. Una festa que enguany té amb novetats. I aquest any, com que estem treballant a l'esplai i les activitats de diari, els drets dels infants, que ho treballem cada any, però específicament aquest any, el dret a l'alimentació sostenible i saludable, pues és més monogràfica per aquest sentit. Torns per participar, tancats. S'apunta un grup sencer, els grups han de ser de 6, mínim, fins a 12 participants. Llavors, quan fan la inscripció, ha d'haver una persona adulta responsable per cada grup, que ha de posar les seves dades, i llavors podrà participar el dia de la gincana. I amb un enfoc solidari. Que les famílies que hi participin aportin aliments que seran donats al banc d'aliments per les persones que ho necessitin. Reservar cita prèvia, que es pot fer a la web de l'Ajuntament. A partir del dia 15 la gent podrà entrar a la web sabarca.cat i apuntar-se als diferents torns d'aquesta activitat. Una diada reivindicativa que canvia de lloc. El que passa que aquest any ho adaptem una mica a la pandèmia, ho fem dintre de l'escola Vall Palau, no ho fem al carrer. Serà el proper dia 20 de novembre.